Sí, estem contents, no?, de com ha quedat tot plegat. Aquest any hem apostat per il·luminar amb motius nadalencs tot el que és la zona comercial de Sant Sadurní, centralitzar-ho una mica i agrair públicament, no, a tot el Servei de Via Pública per la seva implicació i el seu suport, que sense ells no hagués sigut possible, i esperar que tingui els resultats esperats, no? Sí, tenim, ara comentàvem, un mega arbre enorme que, bueno, de fet, quan passa sempre hi ha gent fent-se fotos, no? És el selfie oficial d'aquest Nadal. Sí, la veritat és que està agradant molt i que ha quedat molt xulo, no? Ha quedat una plaça molt lluïda. Aquesta campanya, una vegada més, l'hem treballat junts des de l'associació i l'Ajuntament. És una de les coses que n'estem molt orgullosos, no?, d'aquesta sinergia que estem treballant conjuntament, que incorporem el mercat, el comerç local, l'associació, també aquell comerç que no està associat. La intenció sempre és englobar tot el comerç i fer una aposta comú, fer-nos forts i donar a conèixer al final l'oferta comercial de Sant Sadurní, que és el que ens importa al final, que és potent i àmplia i de molt bona qualitat, no? Dels carrers, la llum, la il·lusió que fa, no?, veure un poble viu, i al final que el comerç és una de les coses que et dona vida en els carrers. Si imaginéssim un poble sense comerç, aquest poble no tindria aquesta vida. Llavors l'hem de cuidar, hem d'apostar per ell i sobretot hem de creure en el servei que suposa el comerç local. Ja no és només aquell producte que hem de comprar, sinó és un assessorament, és una proximitat, és una creença també, un sentiment. Llavors hem d'apostar per aquesta línia, jo crec, de conèixer el comerç ja no només com un comerç, sinó com un servei que va més enllà.